Hola, persones sàvies. Avui farem una ràpida introducció a l'OBS Studio. Aquest vídeo durarà 5 minuts i arribarem fins on arribem. L'OBS Studio és un programari de composició, enregistrament i emissió de continguts multimèdia. Anem a explicar què significa això a la pràctica. Canvieu de vista i us descriuré el que veureu perquè això pot generar confusió. Ara de cop, pum, tot això que veieu és una escena. L'OBS Studio es composa bàsicament d'escenes i orígens. Les escenes són com fulls buits on nosaltres hi podem incrustar orígens, ja siguin vídeos, ja siguin fotos. És a dir, escena és el marc, orígens són els continguts. El que esteu veient ara és una escena que té una sèrie de continguts. Per exemple, la meva webcam, que és això que veieu aquí. Un color de fondo, que es diu entrada, perquè jo l'he posat així, però és un color groc de fons, que si clico veieu que s'amaga. I això que fa que es vegi tan infinit, és el meu escriptori. Bàsicament el que estic fent és compartir-vos tot el meu escriptori i per això esteu veient l'emissió de manera infinita, perquè grava el que grava. D'acord? Hem vist escenes, que és el marc, orígens, ara repassarem quins hi ha, i aquí a la dreta de tot tenim els controls. Veieu que tenim inicia transmissió, ara posa atura l'enregistrament, però si no estigués gravant posaria iniciar l'enregistrament, mode d'estudi, ara veureu què és, i configuració. A la configuració triem la qualitat del vídeo, triem en quina carpeta volem que ens guardi, triem en quin idioma volem el programa, triem totes les opcions normals d'un programa. Ara, per continuar-vos explicant, clicarem al mode estudi i veureu com la pantalla canvia completament. Pum! Hòstia, quina bogeria, quants cops jo. Fixeu-vos, a la part dreta de la pantalla veieu que posa programa. Això és el que s'està gravant. Quan estem en mode estudi, això és el que s'està gravant o s'està emetent. I aquí que veiem vista prèvia ens permet preparar coses abans de posar-les al programa. Veieu, ara jo per exemple puc posar aquí l'escena primer pla, que l'he creat prèviament, i es veu un primer pla de mi. Ara s'està gravant només la part aquesta. Esteu veient tot l'escriptori, però jo aquí veig els diversos elements. Per exemple, si clico a navegador i cares, ja veieu que posem uns noms collonuts a les escenes, què es veu? Es veu un navegador web que jo tinc obert en una altra banda i la meva webcam retallada, perquè a més diem que és de composició perquè ens permet ficar un element dins una escena i editar-lo. Per exemple, ara veieu que esteu veient aquí la mateixa senyal que aquí, però aquí surt en quadrat. Doncs perquè l'OBS Studio ens permet editar en cada escena els diversos continguts. I veieu que ara si canvio de pestanya, veieu que aquí tinc un navegador normal amb el VilaWeb obert, doncs jo l'estic veient a l'OBS Studio perquè en aquesta escena jo li he creat un origen que es diu Chrome. Anem, abans d'acabar, passem 3 minuts 16, sé que això és superintroductori, podem fer molts vídeos, però no estic segur de si li interessa a ningú. Per tant, si aquest vídeo interessa, feu comentaris i en farem tants com calgui per explicar el funcionament d'aquest recurs. Anem a crear una escena de zero. Cliquem, sempre, fixeu-vos que la interfície sempre és la mateixa. Per crear un mes, ens apareix un diàleg, li diem escena de prova, i de cop ens quedarà buida. Veieu, és negra. Per què és negra? Doncs, caram, perquè no hi ha cap recurs, no hi ha cap contingut incrustat a aquesta escena. Si cliquem més, ens surt tota la llista de continguts possibles que tenim. Veiem des d'orígens de vídeo de VLC, això ens permetria incrustar un streaming dins de coses molt marcianes. Un navegador, això ens permet incrustar ben bé només una finestra completa d'un navegador, una imatge, seria una imatge estàtica, font multimèdia, això ens serviria per incrustar un vídeo a dins de l'OBS Studio. Imagineu-vos que esteu en una classe i en un moment determinat heu gravat alguna cosa abans i els hi voleu posar. Doncs tu el tens en aquesta escena i en la que cliquis l'escena, aquest vídeo es veurà. S'està a punt d'acabar el temps. Podeu incrustar una escena dins d'una escena. Això ja és molt marciano i serà d'aquí uns quants vídeos. Dispositiu de captura de vídeo. Aquí clicaríem si volguéssim afegir una webcam. Clico aquí i em surt una llista. Podria posar crea, però jo ja tinc la meva creada. O sigui, agafo un existent, clico d'acord i pumba, ja es veu la webcam. Ostres, veieu? O, per exemple, clico a imatge, això que dèiem,
i n'agafo una, que és aquesta que es diu entrada. Pum, ja tinc una imatge incrustada. Doncs fixeu-vos que bàsicament l'OBS Studio el que ens permet és preparar-nos les sessions de vídeo independentment de si ho emetem per YouTube, de si ho emetem per Hangouts o ho emetem per sigui on sigui. Bé, fins aquí aquest vídeo introductori. Espero no haver-vos atabalat molt i que serveixi d'algú. I si teniu preguntes, escriviu i farem més vídeos.